Jo sóc la Júlia. I jo sóc en Roger. Un dia vaig veure que la Nala estava plorant aquí. Creiem que necessita un company per jugar i tal. Un dia som en Simba i trobem que a casa molt bé. Però el que és al carrer, vull dir, t'hi va molt, vol anar amb els gossos i és un gos que té força. Guillem i la Montse ens van trucar perquè tenien un gos reactiu amb la corretja i bueno, hem vingut per fer un treball de sensibilització contra condicionament. Porta temps. Porta temps, paciència i molts premis. Voleu o no voleu continuar la convivència amb en Simba? No ens hem pas plantejat tornar-lo a la protectora. I jo diria que no es mereixeria tornar a la protectora.